anàrem també a jugar allà a Benicarló. Per cert, allí, per dutxar-nos, en què ens dutxarem, en una llimonà, perquè l'àvia s'havia gelat en la canyeria i no xorrava. I en les llimonades, una llimonada tirant per el cap. Aplegarem a estar tres parells de germans jugant el mateix partit. Els Macianets, nosaltres i el Sabater. Els sis estan jugant. Estaves tu, estava Llago, estava Fausto, i ja tenen 18 o 9. En aquest del poble... Nosaltres coneguem tots el Juanito el dentista. Ui, mare. Pues arribava un partit que l'àrbit pitava molt malament o en contra del Benifaió o el que fora. Quan l'àrbit entra a la caseta, l'àrbit allí li feren una... entrar a la caseta, hi havia dos baranes, una i una sí, i l'àrbit deixia. Pues Juanito es començà a dir-li totes les parelles que venien i per mig dels barrons de les maderes començà a pegar-li patades a l'àrbit. I la Guàrdia Civil, que ja l'havien fet vindre, es començà a reír d'ell i a agarrar-lo. Diu, parece mentira que usted, siendo quien es, y diu, es que este tío encara és doble ruin que jo. Que me'n recordo jo que una vegada me pense que estava així Eulogio de president, me pense, no estic segur, així en el camp este. I se va fer, crec que és, no president, o estava ahí en la directiva i estava ahí. Bueno, vale. I total, que empatem i havien jugat porga i tot en festes contra els Musafes i al final, penaltis m'empatàrem i diu, ja n'hi ha prou, moneda a l'aire que es fa de nit. I guanyar, moneda a l'aire, guanyar, no sé qui guanyar. Moneda a l'aire, ja ho.